La Unió Esportiva Olot ha informat que el club i el defensa Gerard Batalla han arribat a un acord per rescindir el contracte. Gerard Batalla era un dels tres jugadors que encara no s'havia definit el seu futur i en les darreres hores s'ha confirmat la sortida del central de Balaguer. Gerard Batalla ha jugat 29 partits amb l'equip a tercera i ha marcat un gol, el que va fer a casa contra el Figueres, aquest que acaben de veure.